Per què les ombres ens copien? Per què no tenen ulls ni boca? Com es veuen els colors amb la llum? Són algunes de les incògnites que aquests nens i nenes s'han proposat esbrinar a través de la investigació i recerca. Hem agafat ampolles de plàstic i les hem omplert de linina de colors. Llavors les vam ficar al pati i vam mirar a veure si feien ombres de colors. I sí que feien. Amb papers de cel·lofana i amb el sol de la llum, cada dia hem anat a veure que si sortien els colors. Quan el sol ens enfoca, ens passa i tot és groc menys la nostra ombra, que és negra. A la Terra va donant voltes voltant del sol i també sobre ella mateixa. El Congrés de Ciències se celebra aquests dies a l'espai Josep Bota de la Fabra i Coats. Alumnes d'educació infantil i primària de diferents escoles de la ciutat exposen els seus treballs sobre la llum. En aquesta edició, la segona, s'ha incrementat el nombre de participants. A banda de centres educatius de Sant Andreu i Nou Barris, s'han sumat de l'Eixample. En total hi intervenen unes 19 escoles i uns 800 nens. El nostre interès quin és? Doncs és potenciar la ciència a les escoles. Tota aquesta tasca que els mestres fan de treballar el procés de l'experimentació, la metodologia, la descoberta, que trobessin un punt en comú en el qual compartim d'altres nens entre ells aquesta investigació, aquesta recerca. Com en qualsevol congrés, també hi ha un moment per a la recompensa i agafar forces per continuar amb les exposicions. Els organitzadors ja pensen en l'edició de l'any vinent d'aquesta trobada científica.